Doncs aquí estem, descobrint món. Hola, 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 descobridores. Hola, hello, hola, hola. Sí, hello, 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 descobridors i Amposta Ràdio. No ho encerto mai, eh? M'està costant, eh? Bueno, és igual, ja porto tres. No sirvi això, no sirvi això de youtuber, jo no, sirvi això. Bueno, però de ràdio sí. Què tal estàs, Adrià? Molt bé, molt content, igual que tu, no? Quin tu t'has pegat, tu, des de cap de setmana? Bueno, això sí, això sí, ha sigut tremendo. Perquè a mi me consta que el terror a tu no t'agrada, per si. No, però saps allò que dius, ja està començant a... Està agafant gustillo, no? Sí, sí, ja com que la injecció ja ha entrat, està fent efecte, i estic com a... Ho trobo en falta. És que és adrenalina, eh? Sí, diuen que enganxa, és com els tatuatges. Sí, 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 sí. Jo per això no m'he fet cap tatuatge, perquè si m'està passant el mateix que amb el terror, ja estaria com el Project Alien aquest. Sí, el Project Alien, que enguany no estava. No estava, està a Mèxic. Sí, s'està emputant algo més, no sé el què. Que fort, eh? Sí, sí, segons... Vol ser mig biònic, dia. Mig biònic? Sí, sí. Però biònic què vol dir? Que vol una cama de ferro, un braç també, una mà... Este tio té pasta, no? I este tio, perquè sí. Perquè això costa pasta. Té pasta i jo no sé, és molt tremendo. Sí, sí, diu que és un art, és el seu projecte. Sí, sí, és sí, sí, no, jo no jutjo, ho trobo bé. Sí, sí, que cada un faci el que vulgui. Mentre a mi no me moleste, no, claro, no, no me toquen ni res, pues ja està. No. Molestar dic físicament, saps? Sí, no, sí. Si per cada tatuatge és una galtada que m'ha de pegar ell, no, clar, llavors dic, pues no t'ho facis. No, però mentre això, sí, ja està. Què t'anava a dir? Vas estar a la Warner. Vaig estar a Madrid, el divendres, la nit vam estar allà, a les primeres Scary Nights que fent, parc tancat, en passatges, hi havia coses guais. De fet, vam provar el nou passatge de It, del pallasso este. Jo soc molt fan, de la novel·la i de la pel·lícula. Pues... canya, eh? Sí? És un bon passatge. Perquè tu ho compararàs després en Horrorland. Sí, és diferent. És diferent. Per a mi, actualment... és un dels millors passatges que tenim. Si parlem a nivell Espanya... Sí, It és un dels millors. Hi ha pressupost allí, suposo. Hi ha pressupost. Hi ha moments que fan molt de susto, molta temor, i no saps per on te venen. O sigui, hi ha moments que dius, buah, aquí hi ha tres opcions, quina és? I descarten una, i dius, va, pues esta no és. No és... nunca se sabe. Que guai, i cae, te surt el pallasso, no? El Pennywise. Sí, el pallasso surt. Que guai. I surt de maneres superdiferents. Algunes... amb el globus, i sortirà el globus, també. Sí, també. Surt l'alcantarilla? Surt de moltes coses. De la pel·lícula? Sí, està molt bé, està molt bé. Que xulo, que xulo. Des d'aquí, realment, perquè Warner, jo crec que ho ha fet molt bé. Millor que els de PortAventura, en quant a terror. Sí. Bueno, jo no he provat tots els de PortAventura, però en comparació dels que he provat, este sí. És que, a més, és el que parlàvem. És una IP, és una marca que ja reconeixes. Clar. I ja té este punt de que veure a It és... Ah, tens a It, després està Conjuring, no?, de l'informe Warren. Què tal l'informe Warren? Bé, me va agradar, però no arriba a It. No arriba a It. No. Vale. Tots les altres passatgeres també, alguns... La Llorona, per exemple, està molt mal. És que la pel·lícula ja ho era, està dolenta. Molt mal, però el que és el pallasso este, genial. Sí. Molt bé, perquè tu els pallassos què tal? Bueno, mira, un cop ja... És que hi ha molta gent que té molta temor als pallassos. No, jo no, jo tinc temor a la temor en general. Sí, al susto, no? Al susto. Llavors, la Warner, vas anar allí, ja està en Halloween també la Warner. A tope. Si tinguéssim que... sí que és molt odiós la comparació. Comparar amb PortAventura i Warner en Halloween, en què et quedes? En Warner. Warner està... Enguany em quedo amb Warner. Perquè Halloween, a veure... Halloween de PortAventura, diguem que és un Halloween més familiar per a tota la família, que pugui anar tothom allí. Per cert, han fet un passatge per a infantil, exacte, també. I és gratuït. No, i és gratuït. I és gratuït. Però la Warner, el que té damunt d'aquestes Scary Nights, i és tot, absolutament tot, de Halloween, de temor, hi ha zones que vas caminant pel parc i entres a zones de temor, o sigui, mentre camines està ple de personatges, fum. Jo crec que Warner se ho està currant molt. És la primera edició... Sí. I ja aniran pulint a les següents edicions. Bueno. El preu què tal? Crec que eren 35 euros o per ahí. O sigui que està a la part amb PortAventura. No, PortAventura és més car. PortAventura arriba a 50 potser? Claro, perquè a PortAventura tu has de pagar l'entrada, sí, i a part has de pagar els passatges. Ah, ostres. O sigui, la broma se te'n va entre 60 i 70, crec que és. Ostres. I aquí són unes nits seleccionades de la Warner. Sí. Durant el dia també té els passatges oberts. Però aquestes, les Scary Nights, són unes nits seleccionades que ja la del 31 està agotada, ja no hi ha dates.
on tu compres. El 31 és el dia clau. Claro, i tu pues, allà estàs dins i pots pujar les atraccions inclús. I tens espectacles fets exclusivament per a la nit. Que xulo. Està guai, està guai. Des d'aquí jo tinc que dir que molt bé. La Warner potser ara com a parc està creixent, no? A passos més agegantats que PortAventura. Totalment. Com a parc, ara mateix s'han posat les piles. Hmm. Posat no tenen hotels. No tenen hotels, però no perquè no vulguen. O sea, no poden. Saps? No puc parlar. És que sempre estem igual. Hi ha coses que no les puc dir, però... no poden perquè no hi ha puesto o... Sí, sí que hi ha lloc. Va, però és ja tema de licitacions, de contractació, de tema de terreno, saps? Que en el seu moment els tenien i... Mm. Saps què passa? Que molts d'estos parcs d'atraccions a PortAventura també li passa. Mm. Van passant d'unes mans a unes altres mans. Clar. Van invertint. Sí. I alguns... al mig de la inversió venen el que venen i l'altre s'ho emporten o van passant. Però clar, la Warner és Warner, o sigui, sí. Un jefe sí que està clar qui és, no? Almenys. Bueno, està la Warner, no. Està la Warner. La marca de la Warner. Exacte, i la Warner va revisant la marca Warner, que vale. Parque Warner Madrid sí. Estigui utilitzant la marca correctament, mm-hmm. però realment tenen el seu propi jefe, el seu sí. propi CEO de la Warner, depenent de qui siguin els vale. inversors que estan. Parlem de distribuïdores de cinema. O sigui, sí. Veig que els parcs d'atraccions estan molt basats en distribuïdores cinematogràfiques. Sí. Uh-huh. PortAventura va estar a la Universal fins ara, ja m'ho diràs ara si la notícia encara està per allí purulant o no. Bueno, ja et vaig dir que tinc que fer un vídeo, sí. tinc que fer una segona part del vídeo que ja vaig fer d'Universal. Que sigui optimista una mica, no? Sí, saps què passa? Que adelanto una cosa i vale. és que van sortint rumors, sí. alguns surten, jo crec que a nivell intern, uh-huh. de la manera en la que a conveniència, no? saps? Sí. A conveniència van sortint uns rumors uns altres. Ara la cosa, tots els que siguin fans de PortAventura d'Universal saben que la cosa està com a més calmada, però no està calmada. Vale. Hi ha moviment intern, hi ha diverses coses que estan passant uh-huh. i ja ho contaré que hi ha alguns indicis que diuen que sí, alguns indicis que diuen que no, però una cosa que sí que sembla que és una realitat és que tindrem Universal a Europa. Ja, però tal com està Europa, que es queda aquí també, no? Sí, però, bueno, és, això és com... Que Universal vindrà a Europa estarà, que estarà a prop, estarà. Estem quasi convençuts ja que sí. Que ara a veure Harry Potter el tindrem a prop sense creuar el xarco. És probable, és probable. Va. Hi ha una probabilitat molt alta. Però esperem que sigui aquí. Tant de bo sigui així. Esperem que sigui aquí, perquè PortAventura ho necessita, també, com a parc. Així. Fixa't que no estic tan pessimista com la setmana passada. Estaves més trist, la setmana passada estaves més trist. Estava més trist. Esta setmana m'han donat uns altres feedbacks i m'han explicat uns canvis que estan succeint ara mateix. Que pot ser que te cride de que vulguis que segui... Claro, és que quan a tu te diuen sí, però això, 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 i quan veus que això, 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 ho estan canviant, però és que... Ja, és l'Universal aquí ja ha tingut... Ha estat aquí, ja us ho coneix sí. una mica, ja sí. ho domina. Sí. Pues esperem, creuem els dits, va. Vinga, va. T'anava a dir per això de les distribuïdores, no? Perquè Universal era PortAventura, està la Warner, sí. no sé si Terra Mítica era Paramount... No, va estar gestionada per Paramount un temps, ara ja no, sí, ara ja no. El parc de Disney, per supòs, sí. de Disney. Bueno, pues, és això, no? Que m'he donat compte que sobretot és molt important per l'imaginari sí. col·lectiu, no? Perquè és cinema, és pel·lícules. Sí. I des d'aquí no entenc per què fiquen Ferrari Land. Saps? Perquè el col·lectiu, l'imaginari col·lectiu, crec que guanya més el cinema que... Bueno, els gestors que tenim ara, que és Invest Industrial, sí. són italians. I també busquen una mica això, no? Ferrari és italiana i... Ja, però bueno... No és una cosa que hagi funcionat gaire. No ha funcionat. I PortAventura ho sap, vull dir... L'entrada ara val 15 euros i al seu moment d'inici valia 45. Imagina. O sigui, són 30 euros menys. I tanquen més aviat, no? Sí, és molt... A veure, Ferrari Land és un dels grans errors dels parcs temàtics. I el restaurant de la Lliga. I la Lliga, que és el següent, sí. Vale. Anem a lo que toca avui. Venga. Ja ho tens a la teva samarreta. Vas estar a Horrorland després de passar una mica de tebo a Madrid. Vas sí. agafar el cotxe, te'n vas anar a Vilassar de Mar. Sí. A Horrorland, el sí. millor Scream Park d'Europa. Sí, i jo inclús apostaria per dir que, i això ja m'ho trac de la màniga perquè sí. no hi ha cap premi, però jo diria que si no és el millor del món, un dels millors del món, és que hasta este punt arribem. Guanyen en quant a atraccions, no? Quant a parc, i el que he dit abans que comencis, són gent jove. Sí, total. I quan estàs allí te dona la sensació que són una colla d'amics sí. que t'han muntat un parc uh-huh. i per amics. Sí. I també, a diferència d'altres parcs, també dir que
i hi ha un bon rotllo total quan vas en aquest parc. Ahí estem. És molt bon rotllo. Ahí estem. Tu estàs a la cola i parles amb tothom i és com si tothom ens coneguéssim, no? La gent està de bon rotllo, la gent està carinyosa, queda flipant perquè estem parlant que és un parc d'horror, de sang, fetges, però sustos, però... On més bon rotllo n'hi ha en tots els parcs, eh? Tant de carinyo, tant d'amor, vull dir, la gent que estan treballant allí, tothom que treballa allí, són professionals, tots han passat càstings. Passar un càsting és super difícil, vull dir, és que literalment, bueno, no literalment, però és un dia se barallen per aconseguir una plaça per a poder treballar a Horrorland. És gent apassionada el que fan, saps? I això se nota. Clar. Perquè ho fan en carinyo, saben el que estan fent, saben com assustar-te, inclús si han de tenir contacte físic amb tu, que hi ha molt de contacte físic aquest any saben com fer-ho, saben quin tipus de contacte poden tenir i quin no poden tenir. Vull dir, és una meravella, el mateix director Moreno. David Moreno és una meravella. Està allí, i està allí treballant i donant el callo des de... a part, actua... Ui, li he pegat un cop al micròfon. Atura, organitza, administra... Sí. Està allí. Inclús al final del parc, amb el nostre cas estava, allí, a la porta, preguntant a la gent què tal, despedint a la gent, vull dir, espectacular, eh? Estan allí donant-li el callo, són gent jove que han invertit molt i que els està sortint bé la cosa. Sí, per a mi un 10. I també és l'ambient entre la gent que anem a veure-ho. Totalment. Perquè tu estàs a la cua i estàs parlant amb tothom i quan surts d'una haunted house, el primer que fas és compartir sensacions amb la resta de la gent que n'hi ha allí. Claro. A diferència d'altres parcs, que quan surtes del Dragon Khan només estàs amb el teu col·lega, però passes olímpicament claro, els altres. Tu un parc d'atraccions vas a un parc d'atraccions i és algo que ja tenim més a l'imaginari col·lectiu, no? Però en un lloc com Horrorland, un lloc dedicat al temor, a l'horror i tal, i a més un parc com Horrorland, que també és el motiu pel qual crec jo que és un dels millors del món, que jo crec que també és un factor de que estigui a Europa fa que Horrorland sigui com és i que arribéssim fins als nivells que arribem, perquè realment se sobrepassen en un munt de temes, en temes de religió, en temes sexuals, en temes d'insults, en tots els temes és com a un massa allà, i això jo als Estats Units no m'ho imagino, no ho poden fer. No. A molts altres llocs no es poden fer. Això se pot fer a un lloc com Catalunya, que aquí realment pues no passa res. I jo crec que també la gent que visita aquest parc és gent sense prejudicis. Sí, totalment. Gent zero prejudicis, gent que van a passar-se-ho bé, i per això hi ha este rotllo, saps? Perquè és gent oberta. Sí, ja és una... I jo crec que la temor també ajuda que tothom estiguéssim com d'amics, saps? Hem de combatre, ens hem d'unir tots per a combatre la temor. I això crec que també no deixa de ser una moralina cap a la societat en la que vivim. Sí, totalment. I en Horrorland, és una tonteria, que estigui parlant de Flower Powers i el que sigui, però és veritat, el que te demostra és que la temor el que fa és que si ens unim podem fer front cap a qualsevol susto que ens poguéssim trobar. A part, hi ha un passatge ja, enguany, nou d'enguany, el Motor Skills, que t'invita a això. Realment t'has d'unir amb desconeguts per superar unes proves. Totalment. Que realment és una de les revelacions d'enguany. A la gent li està encantant este... És com una escape room a lo grande. Sí, exterior, com a molt boja. És guai. Són com uns motors, perquè la gent entengui sense fer molt d'espoiler. Són tres fases de 2 minuts. A cada una de les fases és com un terreno, hi ha 3 motors en una llum roja que estan trencats. Tu tens unes combinacions de botons i hi ha unes coses que has de seguir de l'entorn i has d'arreglar els 2 motors. Mentrestant, hi ha 2 assassinos que no et poden agafar. Si t'agafen, te marquen amb un tatuatge. I així és una fase darrere l'altra, darrere l'altra. Nosaltres vam guanyar, tu? Jo no, nosaltres vam perdre estrepitosament. Vaiga. Estrepitosament. I a més adrenalínica, perquè vas amb el temps, tens ganes ràpid, és una adrenalina. Sí, se sent el rellotge, el clonc, que s'acaba el temps i de fet venen a per tu. I quan perds, què passa? No res, t'insulten. Ah, t'insulten. Diu, sois unos perdedores, que inútiles sois, coses així, saps? Vale. Però és que mola per això, que te poden insultar i tu t'ho prens bé. Sí. Cosa que la vida real no. Sí, de fet t'insulten per tot arreu. A tot arreu, a tot arreu. Després, novetats, és que són les mateixes Haunted House de l'any passat, remodelades. Sí. Crec que la que guanya aquest any és la casa, no? La casa de los muertos, no? Sabia que diries esta, Dia de Muertos. El Dia de Muertos, molt ben decorada. Brutal. Se nota la inversió que han fet en animatrònics, en totes les atraccions. Espectacular. El primer animatrònic que te trobes al cementeri, no vull fer spoiler, però hi ha un animatrònic, està molt ben feta, aquell animatrònic. Puc fer una crítica? Sí, clar. Massa animatrònics. Ah, tu vas trobar massa?
perquè quan trobes molts animatrònics, automàticament l'ull humà és com quan veus una pel·lícula i veus que han rejuvenit a una persona. Sí. Saps? Per molt perfecte que sigui, l'ull humà sap que allò no és cert. I quan veus tant d'animatrònic, clar, veus que no és cert, doncs vas més precavut. Claro, claro. Bueno, però esta cosa, saps, que no saps si te sortirà un animatrònic o si el que et sortirà és real o si... Però molt ben fet, eh? A part de la crítica, jo crec que està genial. A part, diguem que no és un spoiler, perquè el que vaig a dir és un medi i el vídeo que ja tinc penjat a YouTube ja ha sortit, ja es veu, és que a la meitat d'este passatge de Dia de Muertos vas amb ulleres, amb ulleres 3D. Sí, sí, sí. Però no estàs veient pantalla, són pintures 3D, que uns colors estan més a prop, uns més lluny. No saps el que és veritat, el que és mentida. Exacte, és brutal. Molt, sí. O sigui, allí estàvem tots flipant, allí sí que mos van agafar, però per totes bandes, mos agafàvem, o sigui, brutal. Molt bé, no brutal. Està molt bé, és que és una de les millors, i després d'aquest any, ja que el Covid ja havia desaparegut, està l'Extreme House... que aquest any jo l'he provat, els he provat els dos últims, eh? Sí. I bueno, he de dir que bé, te'n rius, t'ho passes bé, però no vaig passar, no vaig passar tant de terror. No vas passar terror, però... No vaig passar terror. Però t'ha passat com a la resta de la gent, que... A veure, jo crec que és que este passatge no està buscant terror. No està... Està buscant generar-vos una altra cosa, perquè tots coincidiu, crec jo, en que teniu unes sensacions... Clar. És que, mira, la primera va ser escatològica, diuen. Sí, sí. Que era, bueno, que sortia inclús la gent abans i vomitaven i tot del que veien, no? La segona va ser més psicològica, sí, que me va encantar, i aquesta potser sigui més una sensació d'incomoditat física, sí, teva, sí, pròpia. I d'abús, no? Perquè envaeixen molt el teu espai. Clar, clar, que també va bé, eh? Després, com dic, com a moralina, va bé per sentir-te, no?, com abusat. Sí. Que a mi també han volgut tirar per aquesta vessant, no? Sí. De dir, bueno, vamos a hablar de los abusos, sí, i com se sent una persona que està sent abusada i acosada contínuament, no? I també a part de la crítica del físic i de lo que queremos ser y no somos, etc. Ara, t'han d'avisar que has de vindre amb doble muda. Sí, sí. Perquè tu vas allí amb una muda... I després saps tot el dia que l'entrecuix te queda com los higos chumbos, sí, de tot, sí, banyat, sí, perquè acabes banyat. Sí, la gran majoria de gent que conec han entrat despullats, val 20 euros entrar 20 euros, sí, a este passatge, et regalen una tovallola superxula, sí, que posa Relax Spa, sí, sí, Horrorland, tal i qual. Jo tinc que dir que no he entrat perquè com ho tenia que gravar tot, vaig gravar tots els passatges, vaig gravar tots els shows, i dic, si me queda temps... Faré. Jo vull veure el dia que entres tu allí. Claro, faré. Jo vull veure sortir, perquè jo no tornaré a entrar. I dic, què passarà? I al vídeo, la gent que ho vegi, que de fet invito a tothom a que entri a YouTube a veure'l, al final, los de Relax Spa me'ls trobo i me diuen, no has entrado, te estamos esperando. Jo ja ho sé. I he posat un repte, que era si arribàvem als 666 likes al vídeo. Quants portes? Entraria... I queden, crec que ara mateix queden 80 per arribar. Bueno, però ja entres. Sí, que ja entro. Ja. Jo vull veure com entres. Ja entro. De fet, he d'avançar. Vull veure esta sortida, vull veure la sortida teva. Sí, hem d'anar tu i jo en un parc junts, que estem fent aquí ja un programa de ràdio, hem d'anar junts. Però és que jo vull veure la teva sortida, perquè jo sé que com reacciones, no sé si ets molt tiquismiquis amb cosetes. A mi m'impressiona tota la història, però un cop estic dins a l'empastrada, doncs ja està al fons. Si te posen la cara damunt d'un cagalló, què faries? Home, doncs... Sense empastar-te, no? Però al costat. Content no estiria. Vale, vale. Hi ha un cagalló dins? Que asco. No puc dir res. Això ho podem dir per la ràdio? No. Jo sí o no, eh? No, fas molta... Crec que és el més normal, el més suau que hi ha allí dins de l'Extreme House. No, però la gent s'ho passa molt bé. Sí que és veritat. A veure, entraré. I tinc curiositat, eh? No, però tu fixa-t'hi en la cara de tota la gent que surt de l'Extreme House. Jo els veig bé. Surten bé. Jo els veig bé. Surten però bé. Els veig... Bueno, alguns sí que s'han sobrepassat una mica més, no?, a nivell contacte físic, de tocar... Sí. O de tocar en la intensitat una mica més tal... La pintura que et fiquen a la cara... Però és rosa? Sí, no. Rosa, negra i de tots els colors. Si te vas a treure, te l'has de treure ràpid. Sí, perquè se queda empastrada. Se queda allí i costa treure-se-ho. O sigui, jo recomano que la gent una vegada surti, s'ho vagi a limpiar ràpid. Portarem toallites desmaquillants, doncs. Sí, ho recomano. Pues estem parlant, això sí que és una... Això sí que ho estic avançant totalment. Sí. Totalment. Però estem parlant ja en Horrorland perquè els passatges no es pot gravar res. No es pot gravar. I menys a l'Extreme House. Però estem buscant a veure si hi ha alguna manera que puguem, l'entrada que faig, de poder enregistrar ja no el passatge,
Sí. Però alguna de les meves reaccions a la cara, saps? A nivell plano super tancat, perquè la gent no ve, no tingui cap spoiler, però sí que vegin la teva cara, no? Com, com els pilots de Fórmula 1, que se'ls vegi la cara. Com reacciono, saps? Buscaríem un sistema... Amb una GoPro d'aquelles que no, que et fiques en casa. Aquí sí. I gravar-ho. A veure, però estem encara negociant-ho. Pareix que la idea els agrada, però a veure com ho fem. A veure com ho fem. Sí, coneixent l'Extreme House és una mica difícil. Claro, és difícil, sé que hi ha llocs que te posen X, Y i Z, vull dir, ara hem de... No ho sé, a veure com ho fem, a veure com ho fem. No, en tot cas, enhorabona a tot l'equip d'Horrorland, a David Moreno, a Horrorbox, no hem parlat dels espectacles, és que ja se'ns va de temps, sí. Però els espectacles són brutals. Eternal Life, espectacular. Uh-huh. La missa esta negra... La missa roja. La missa negra a mi me va impactar. O sigui, tot allò tan satànic, perquè és molt satànic, brutal. Però una cosa, com l'Eternal Life, música de músics en directe, ball, cantant en directe, aquestes veus tan espectaculars, ja. Tota la coreografia, tot tan espectacular, amb el preu d'entrada que pagues, és un regal, No, és un regal, no és car, no és car anar a Horrorland, i és una experiència que jo convido la gent que la vagi a viure. Ai, que és que a mi me fa molta por. No. No et preocupis, és que estàs tan ben recollit amb els teus, amb la gent que n'hi ha allà i tal, que és la horror. Temor... Més que temor, és horror. Però és que és una temor que després se te converteix en risa. Sí. I se te converteix en records, i això és el més bonic que hi ha. Vull més, vull més. Clar que sí. Hem d'anar. Sí, anirem junts. Hem d'anar. Adrià, goodbye. Sí, goodbye. I abans d'anar-me, m'agradaria també agrair a tothom. Sí. Es està arribant un munt de feedback d'aquest programa de ràdio. Me van reconèixer a l'horror. Ho veus? Sí. Ho veus? I a més de fora també de Catalunya, gent que no parla català, que estan escoltant el programa i que mos estan entenent. Perfecte. Escolta'm, això és genial. I si no ens entenen, que activen subtítulos traducidos al YouTube. Claro, que està és fàcil, sí, mira. Sí, però és molt fàcil, és molt fàcil. Adrià Merín, molt moltes gràcies, fins la setmana que ve. Gràcies a tu, adéu. Adéu.